Sant Miquel de Cuixà. Sant Miquel de Cuixà és una abadia benedictina situada a la comarca del Conflent, a la Catalunya Nord, en el departament dels Pirineus Orientals de França. Es pot accedir en vehicle fins al recinte. Construïda al segle IX, és d'estil preromànic i romànic. L'església primitiva ha rebut moltes modificacions al llarg dels segles. A dia d'avui, ens trobem davant d'una església de 3 naus, amb un transsepte que sobresurt, una capçalera principal rectangular i 4 absidioles de planta semicircular. El claustre es va començar a construir durant el segle XII i és completament romànic, amb forma de quadrilàter irregular. El claustre conté un total de 35 capitells, dels quals 27 són originaris del segle XII. El monestir de Sant Miquel de Cuixà ha estat elegit per votació popular com una de les 7 meravelles del patrimoni cultural material de Catalunya.